Ens trobem aquí a les xemeneies de Sant Adrià per fer un simulacre de rescat urbà amb un escenari industrial. Escenaris que requereixen molt de personal. Llavors ens trobem tots per practicar totes aquestes maniobres, que tothom les faci igual, conèixer el que fa un, el que fa l'altre i coordinar-los bé entre tots. La pràctica que tenim prevista avui és un escenari on ja tenim un operari que està reparant unes bigues a 70 metres del terra, ha caigut i el trobem inconscient penjat del seu sistema d'assegurances. Aleshores es tracta que arriba un grup de rescatadors que faran accés a la víctima, el posaran a la llitera i el transferirem fins al terra, on esperarà el GRAE Mike per fer la valoració i la transferència al SEM. L'altre escenari és un rescat vertical per l'exterior de la xemeneia. Es tracta d'un treballador que està treballant amb una cota 70, està treballant en una instal·lació elèctrica, ha tingut una descàrrega i el trobem també inconscient a l'alçada de 70 metres. Això es tracta d'accedir amb ell des d'una alçada superior, el transferim de la vertical a una altra vertical per poder-lo extreure i el remuntem des dels 70 metres fins als 90 per transferir-lo també al GRAE Mike i al SEM. I la tercera maniobra que tenim prevista per avui és un espai confinat. Per un forat hem d'accedir amb una víctima, un treballador que ha entrat com una fossa sèptica o alguna cosa així, ha tingut un accident, està també inconscient, accedim amb ell amb equip cera, amb detector de gasos i també amb les màscares amb l'intercomunicador. Llavors accedim a la víctima i l'hem d'extreure amb el sistema del trípode i instal·lacions que tenim previstes. El GRAE són actuacions especials, no totes són de muntanya, llavors en aquests escenaris que no els toquem habitualment perquè no tenim tants serveis, doncs ens va bé fer moltes pràctiques d'aquesta tipologia per practicar coses que habitualment no fem.